pedres de la Seu són molt antigues, tenen molts anys. Hi ha certes veritats amagades entre les pedres de la Seu. Ho sap un grapat de gent, els quals ningú no vol escoltar. Els apòstols del portal de la Seu tenen les mans gastades. Se les han gastat els anys, estan farts d'esperar. No, a mi m'és igual, jo ho he vist com està. M'agraden les falles i el soroll que fa la mascletà. Doncs no és veritat això, que no m'agrada gens. Me dóna por, els trons me donen por. La mascletà del día de Sant Josep. De nou el cel nuevamente sufrirá también de voz, de soroll, de tota esta gran festa de la pólvora. Hace uso la novedad, la festa que dice la y además por el Señor por esta última mascletà el último español A la plaça de l'Almoina van trobar unes restes romanes. Van edificar els voltants i van tapar-les amb cristals. I ara han fet una font damunt. Pareix que les ruïnes estan enfosades dins del mar, ofegades al fons d'una mar de sal i de records oblidats. Que és a la que jo havia fet les fotocòpies este matí. I la directora és espanyol, però ja és valencià. I claro que parla valencià correctament. Els germans ja no parlen molt valencià. Que encara, però l'altre està més són nascuts per allà, però s'han criat en valencià. I els dos parlen, no parla valencià i l'altre encara que a l'hora de la veritat parlen molt.